pare ve d'una família que era religiosa, prou religiosa, però les circumstàncies tenien una inquietud en què la societat no responia a lo que ell volia. Una societat, tots sabem, en aquella època com era quasi feudal la societat. I ell va luchar, va treballar per canviar la societat eixa. I això va fer actiu, va fer una persona en inquietuds. Va estar poc temps de regidor. Va estar el que era regidor de Bastos, que si no recorde mal, se'n va anar a la guerra. I mon pare va suplir, però uns mesos. I després ell, quan se'n va anar també a la guerra. Que va ser a final de 38. I la guerra es va acabar en març, final de març del 39. Va estar uns mesos en el front. Mon pare era comerciant. Tenia comerç de vi, i era, el que jo recorde, era bondadós. No una persona així violenta. Era bondadós. I ell tenia una queta en un carro i repartia vi per al poble. Per cap migdia, a l'hora de dinar, antes de dinar, agarrava la queta i jo moltes voltes eixia d'escola i m'anava amb ell en el carro i repartia el vi. Per tant... El que sí recorde és que en el 37 o el 38, quan va enviar la meva germana a Rússia, sí que recordo que vam anar a València i a despedir-la, a la meva germana. Per cert, que va entrar mon pare un dia en casa i mos diu, a les 3, que si vol anar a Rússia. I, claro, tots vam dir que sí, pensant-se que això era un xiquet de 5 anys, que deia això, i se'n va anar a la major. Ma mare no volia, però mon pare veia que era per un desarrollo d'ella, que estudiara, que veiera altres coses, que es conscienciara, i també per necessitat, també econòmica. Tota la guerra era molt... I, claro, volia el millor per la filla. I ho va acertar, per cert. Mon pare estava, no sé si estava de viatge, el que no se va anar a comprar vi a Biar, que quedava el vi de Biar, però estava fora. I va vindre l'ordre d'evacuar els xiquets, els fills, i ma mare no volia, i no ho va fer. I quan va vindre mon pare, es va enfadar, i encara va plegar a temps i la va enviar encara a València. I jo recordo només l'embarc, que pujant al barco anava en un abriguet i poc més. Però recordo que vam anar a despedir-la. I jo el que recordo, una volta o dos, anar al cine, que enviant uns documents de l'estància de xiquets allà en Rússia. I vigia la meva germana, era molt vivaratge, i vigia sempre en primera fila. I anaven tot el poble, anaven al cine a veure això encara en temps de guerra, en la República. Clar, després no, és normal. Recordo una volta que estava en un almacén que eren d'un farmacèutic, en un poc més per Cadènia, i en això va tocar la sirena. I jo vaig començar a córrer, anar-me'n a casa. I pel camí em va agarrar un home i em va amagar. I em bombardejaven l'estació. L'estació d'Oliva la bombardejaven. I per cert, en Gandia també, però Gandia era més lluny. Però quan venia la pava era amagar-se baix l'escala. Doncs vam anar una volta i, si no recordo mal, vam anar a Xulilla. Ma mare, la meva germana i jo. I anàvem, i pensava que estava plovent molt, i anàvem en camions, en carros, anàvem fent autostop d'aquella manera. I vam aplegar on mon pare estava en el fren.
i allí el vaig veure. L'última volta que... Bueno, no, l'última volta el vaig veure en l'Ajuntament d'Oliva. Dalt tancat, però en llibertat, ahir va ser l'última volta que vaig veure mon pare. Pensava que estaven acampats allí, en Xulilla. Crec que no sé si serà on està ara el balneari o algo paregut. Allí hi havia acampats per l'exèrcit. Pues torna i se'n va, quan s'acaba ja el dia 1 de maig, no, d'abril, perdó, se'n va a Villar, que és d'on ell és. I allí tenia els pares, els germans i cosins, la família d'allí. I les germanes, que tenien dues germanes fadrines, i son pare li diuen que no se n'anara, que no anara a Oliva, que no se n'anara, i li va dir que se n'anava a tenir la família. Mon pare, la meva germana i jo, i se va vindre a Oliva. I a plegar a l'estació d'Oliva, no va fer més que baixar del tren, i a casa no va plegar. El van empresonar i el van tancar en l'Ajuntament d'Oliva. I jo vaig anar un parell de voltes a veure-lo, perquè no deixaven passar a ningú, però jo com un xiquet, i li pujava, no sé si un paquetet de menjar o tabaco o coses així. Jo me'n recordo això com un somni, era una boardilla. I estaven prou empilotats allí els homes. I era una foscor i un ambient normal, falta d'higiene i falta de condicions. Pues el 7 d'agost la fusilen, el 31 de març s'acaba la guerra, va estar un mes o mes i mig, això estaria en Gandia, en Oliva, en l'Ajuntament, i d'ahir el passen a Gandia. I ja, pues, jo me recordo anar a la presó d'Oliva, de Gandia, anar a veure-lo. En un barroig pel mig, i un guàrdia passant, i ma mare, i allí tot el personal hi xillava, clar, per sentir-se el personal, pues, no eren moltes soles, eren moltes persones. I tots, clar, alterats i tots... El dia que el van a fusilar, una veïna d'Oliva estava amb son pare, que també tenia l'home en la presó. Quan va veure eixir el camió i mon pare damunt, va seguir el camió fins al cementiri de Gandia. I va sentir les tirs com el mataven. I per la nit li va dir a ma mare. I ta mare? Ma mare va tornar loca. Loca. I ma mare se'n va anar a parlar en un tal Fabián d'Oliva. I diu, mira què passa al meu home. I contestació d'aquesta persona. Diu, què et pensaves? Que no em tenia que pagar el no haver-me donat les boig? Això són versions que jo he sentit. Però això vol dir que aquesta persona és la que va influir. N'hi havia uns quants. Va influir en que mon pare la fusilava. Perquè mon pare delit de sang no tenia. Si va enrequisar, això era norma de la República. Havia que requisar perquè tenen guerra i enrequisaven els béns que altres tenen de més, per utilitat pel poble. És mon pare, i clar, el normal és que jo diga que no, però mon pare no té ningú persona apareix que tinga un delit, que perteneixia a un comitè, que perteneixia bastant de conciliar de bastos, que defenguera les seues idees, no va dir que fos perillosíssima. Defenia les seues idees i no va matar a ningú. I n'hi ha una cosa que jo no puc assegurar-ho, perquè no està escrit, no està en cap puesto, però després de fusilat li va eixir la revisió de causa de 7 anys i un dia. Però almenys després de fusilat. Això no puc dir si és cert o no és cert, però ma mare m'ho dia. Allí ma mare no tenia ningú de família, ni germans, ni pares, no tenia ningú, perquè també venia de Villar. I ma mare pot desemparar. Ma mare desemparar. Per cert, que ja parlem ja, acabar la guerra, hi havia auxili social. No sé si heu sentit anomenar el que era auxili social. I a mi no m'admetien per ser fill de roig.
I, per cert, van vindre les meves ties de Biar, ja mon pare ja fusilat, i me se van portar a Biar. Per cert, vaig anar ple de sarna, però plenet. I les meves ties, en aigua bullida, al polvo de talco, això ho recordo en Biar, en una terrasseta, en banyant, i així em vaig llevar la sarna. Jo he tingut amics a Sinalcoi i no han sabut que mon pare ha sigut afusilat. No ho han sabut, amagant-ho sempre. I això és afusilar mon pare i afusilar-me a mi, contínuament. La meva consciència ha sigut molt afusilar i continua sent afusilar. De no reconèixer el poble espanyol, no reconèixer el sacrifici d'aquestes persones, que hi hauria coses mal fetes, desde luego. Però el fons de la cosa és que vam tindre unes idees per evolucionar, perquè el poble no fos com era, sinó que fos millor. I això el poble espanyol, jo crec que no hi haurà democràcia fins que el poble espanyol això es reconega, però que no es reconega de boca. Això s'ha de reconèixer en les aules primàries. Aquesta història que no s'ha dit, això té que dir-se en les escoles. Entonces serà quan s'acabarà en Espanya la guerra civil. Mentrestant no es passa això, en Espanya, conscient o inconscient, la guerra civil no s'acabarà. I a mon pare, el record d'ell, a mon pare i a totes les persones que van donar la seva vida per la república, el poble espanyol està fusilant-lo tots els dies. I això, ho torno a dir, no s'acabarà fins que la història s'expliqui bé en les aules primàries, des de xicotets. El que va passar en Espanya. I tot el que està passant. Això s'ha d'explicar bé en les aules. Està molt bé dir la memòria històrica. Torno a dir, jo vull recuperar les ossos de mon pare, però per mi no és lo essencial. L'essencial és que els meus nets, i de tots, no les passe igual altra volta. Perquè n'hi ha símptomes, o jo capto símptomes, de que si tornara a presentar en Espanya una situació, un poquet només, un poquet, que se n'anara de les mans, tornaria a passar. I tenim una cosa molt evident, no fa ni 4 o 5 anys o 6, mig Parlament aplaudint entrar en Espanya en una guerra. Vol dir que n'hi ha, per almenys mitja Espanya, que aplaudeix que maten a persones. I així en Espanya aplaudirien, si es presentara, aplaudirien altra volta a fusilar a persones. I això s'ha de dir. I no es pot dir. El mateix poble està educat d'una forma que no vol ni sentir-ho. Té por. No sé. No. I això, la consciència te la mata. Pues la mateixa societat quasi el castigava més que el règim. L'econòmic era un desastre. Mira, jo vaig estar en casa de les meves ties. Vaig estar uns anys, no puc dir ara, recordo bé, però la meva família, les meves ties van tindre que vendre tot el que tenien en Biar i se'n van anar a València. I vaig passar a casa d'un tio germà de ma mare, que no tenia família. La dona, no dic ma tia, la dona de mon tio, era molt religiosa. I em deia, Pepe, perquè entonces els fills de viuda no anaven a servir. Per ser fill de viuda no anaven a fer la mili. I em deia, i que jo xicot, em deia, Pepe,
si visquera ton pare, no aniries tampoc a la mili, perquè eres estret de pit. Les costelles es podien comptar. Per davant i per darrere. D'això vull dir la cosa econòmica com era. I vaig a fer un relato. Els diumenges, perquè ben xicotet, ja m'anava a segar i al camp i a plegar olives i a escola anava de nit. De nit a una persona que era coixo i guanyava la vida els 4 perres que li donaven 4 xiques que anem allí per la nit a ensenyar-se a que sabia més que ell ja. Quan sabia més sumar que ell i més, bueno, que total res, això. I el diumenge era obligat a anar a missa. I jo pues, agarrava una pilota de drap i m'anava a un puesto de billar que es diu el convent, que hi havia un convent, però hi havia allà un arbolà, i allí jugàvem al futbol. I un dia plegué a casa i dic, Pepe, anar a missa? I dic, sí. I jo no anava a missa. I diu, quin capellà diu la missa? Collons. Va pegar amb una bronca. Bueno, a la setmana següent, quan vaig anar a la missa, les preguntava quin capellà dia la missa. I, Pepe, has anat a la missa? Sí. Quin capellà diu la missa? Pues fulano. I quina caputxa portava? Collons. I per fi vaig plantar i dir, ni he anat a la missa ni aniré. Perquè mon pare, això recordo jo, enviar, era molt xicotet, anàvem a veure la família. Jo seria millor l'any 34 o 35 o 36, 36 no ho sé, ja estava la guerra, no, però en aquesta època, enviar, em dia, Pepe, ensenyant-me la iglesia, ahí no entres que hi ha mumos. Ja m'ensenyava mon pare que jo, si sou algun religiós, em perdoneu, però ja mon pare m'ho dia. I li vaig dir a ma tia que ja no aniria a missa. Em vaig plantar i li vaig dir que no aniria a missa. I la vida en el poble, pues, si anaves al cine, tenies que cantar el cara al sol del cine i alçar la mà. Cantar el cara al sol i alçar la mà. Allí, a Cine Alcoi, i crec que en tota Espanya. Posava jo. I posàvem de Ràdio Andorra. Però també posàvem molt en aquella època la Pirenaica. En aquella època es posava molt la Pirenaica. Però mon tio pues, va comprar la ràdio i això, el veïnat va acudir allí a sentir la ràdio i em feia manejar-lo a mi. Això. Igual que jo ara vos faig manejar a vosaltres el ordenador, que jo no sé, pues entonces les persones no sabien manejar la ràdio. Pues jo la Pirenaica la sentia molt. I Ràdio Andorra feia moltes emissions de discos dedicats, d'això, i igual que ara, una qüestió, diguem, ara la qüestió catalana. El que penses, si no segueixes la corrent, vol més callar. Perquè és barallat, és enemistats, i és que el marquen. Va haver uno que se m'anava a la Divisió Sud i van fer un recibiment de por. Com si fora... A més, jo vaig ser un educando de música, que no vaig continuar, em sap molt mal no haver sigut músic, m'ho vaig deixar precisament per política, perquè quan Espanya es va declarar com a reino i vam fer un passacalle, jo no vaig estar d'acord amb el reino d'Espanya i vaig deixar d'anar a la música. Però em vaig ensenyar el Padre Nuestro. I estava prohibit. Se'l diem molt boca a boca, el Padre Nuestro. Si vol, jo li el dic. Pues mira, Padre Nuestro que está en Madrid y te llamas Franco. Santificado sea tu nombre si nos das pan blanco. Venga el aceite que nos están llevando. Y hágase tu voluntad y no la de los americanos. El pan nuestro de cada día, danos hoy de 500 gramos. Y perdona nuestras deudas que cada día se van aumentando, así como nosotros perdonamos a los que se están robando, con azúcar, arroz y garbanzos. Mas no nos dejes caer en la tentación, mas líbranos, Señor, de tanto ladrón. I el que recordo jo és que hi havia un pa que diem d'ocre. I era groc. I dient, si estava fet de pinyols de dàtils, o no sabien de què. La cara que xiquets, en la fam que teníem, anàvem pel carrer i la miga anàvem desfent-la. I el menjant l'escorfa.
Allò, aquell pa, nosaltres diem d'ocre, no sé, no sé allò de què es feia. Un pa roïn. I fent minxos, que de dacsa. N'hi havia extraperlo. Ma mare va fer extraperlista. La va enviar, no tenia defenses, i va fer extraperlista. I se'n venia de la part de la muntanya, agarrava oli i se l'emportava a la ribera. D'allí portava arròs. I l'arròs no venia. I pel tren, antes de plegar a l'estació, reballaven les bultos, perquè l'estació està esperant la Guàrdia Civil, per requisar les bultos. Això, ni això podien ni menjar. I antes de plegar a l'estació, hi havia ja familiars fora baix en la via, i antes de plegar a l'estació tiraven les fardos. I quan plegar a l'estació, pues, no hi havia... En una camisa d'alls i una tomaca fent un arròs. No, ni carn ni res. Una camisa d'alls i una tomaca fent l'arròs. Les dones eren ingenioses i feien de res, clar, tenien que donar menjar a la família. I ma mare es va quedar uns dies, la meva germana, enviar en Oliva, arreglant-li el poquet que... perquè li ho van requisar tot, El que tenia de tonells, de carro i tot, li ho van requisar. I entonces les meves ties van vindre per mi, me se van emportar, ma mare i la meva germana es van quedar uns dies allí, van averiguar-ho i se van vindre a Biar. Ma mare tornava a Oliva, quan podia, a preguntar, no sé si era un tal Borràs o altres que venien ja també xiquet a Rússia, a preguntar si sabien alguna cosa. Perquè no sabien. Nosaltres hem passat molts anys sense saber res de la meva germana. Molts anys. I per fi, per mediació d'Inglaterra, vam saber alguna cosa. I enviàvem inclús paquets, que ahir està la meva dona, li vam enviar un paquet, coses bordades per ella, a la meva germana, que no li van a plegar. Per mediació d'una família d'inglesos. Vam passar molts anys. Jo dic que se van passar a pagar els 50. No puc assegurar-ho, però vam passar a pagar els 50. Van passar molts anys a saber res de... Ma mare era de la seva filla. I ma mare, clar, com a mare. Però les cartes, quan la plegaven així, hi havia, no sé si era Anglaterra o França, hi havien passat temps que estava descoordinada la relació. Pues vam tenir antes un encontre en França, en la frontera. I vam estar allí uns dies, la meva germana, l'altra germana, va anar en el cotxe uns 600, en els fills, ma mare, que eren 4, eren 5 persones dels 600. I la meva dona i jo vam anar, per cert, acabava de néixer la Begoña, la major. Acabava mesos. Se'l va quedar la meva sogra i la meva dona i jo se vam anar en el tren fins a Hendaia. I allí es vam conèixer perquè la meva germana de xiqueta era el meu cunyat i les meves nebodes. Ma mare, contentíssima. Tenim fotografies d'això, tenim fotografies. I res, i ells van fer aquest viatge i a rengló seguit, al temps després, no sé, un any, 2 anys, no sé, és quan vam vindre a Espanya. I quan vam vindre a Espanya també la meva dona i jo vam anar a València i el vam recibir en València, en l'estació del Nord, en un tren, en el tren, vam baixar, molta alegria, molt això, molta expectació. Sí, portaven, el meu cunyat portava un gorro russo, un gorro d'estos normalment que porten els russos. La meva germana, sí, jo recordo quan vam anar a espiral a València. Per cert que quan va baixar el tren, vam esperar la meva tia vivia en València, també va acudir, la meva tia Josefina, i la meva germana i la família se van anar a Càrcer, que eren els pares del meu cunyat, de l'home. I després vam vindre al Coi, i després ja de València vam fer la seva vida. Vam vindre al Coi i
No, el barri d'una família, però clar que contarien coses. Nosaltres només deixem inquietud de voler allí què era allò. Què era allò que així era tabú. I ens explicaven la vida que havien fet, que les xiquets allí van ser molt respetats. Molt respetats. I no van patir lo mínim possible. El que una guerra mundial reporta. Però els van agarrar i els van arreplegar per al Caucaso, per a l'interior de Rússia. I el meu cunyat era aviador. Era voluntari d'Espanya, de la República. Se va anar com per ensenyar-se a piloto. I el va agarrar allí, perquè el meu cunyat no se va anar de colònia, no se va anar de xiquet, sinó va ser ja en 10 anys o ja major. I el va agarrar allí. I el va clavar en la fabricació aeronàutica de labors. I la vida normal, perquè nosaltres preguntàvem i ens diem el que feien allí la vida. Com havien viscut, després de casats, molt apretats, perquè l'economia, tots sabem el que ha passat. Sí, sí, em feia amb ella. Perquè així, en Espanya, doncs, diguem que si lleves el futbol o lleves els bous, perquè que estigués desplaçat. Va tenir una formació que jo no l'ha tinguda. Sí que ha tingut unes carències, no tindre la família, vulguis o no vulguis, això és una carència. Però una persona jove i afronta la vida i sempre en coses de que ja de tornar a Espanya. Inclús ara ho hem intentat, hem estat en el cementeri de Gandia, hem parlat amb algunes persones, i inclús hi ha una persona que la nora estava més interessada que el sogre, que era fill de represaliat. D'Oliva. Però no m'he encontrat allí, en Oliva no m'he encontrat. I una cosa tinc admirat del poble d'Oliva, que ha fet el monument del cementeri. I això a mi m'agrada molt. A nivell personal, la família, tenim moltes fotografies del cementeri de Gandia, inclús han posat la bandera republicana allà en el cementeri i tot. I han portat pom de flors i tot, que hem anat, però com a cosa col·lectiva no. El franquisme anàvem amagats. En Paterna han tingut la sort que les persones, sigui per la quantitat que hi ha allí, sigui per el que siga, han fet associacions, han fet... Així en Gandia no. I en Oliva no encontres a ningú. I n'hi ha, però no encontres. Nosaltres, jo he tingut contacte, inclús, aquest historiador que ha escrit el llibre, vaig estar parlant amb ella fa uns anys, i en una xica també de Gandia, i vam veure una sistema, però no s'ha fet res. No, jo vaig anar per 2 persones més i vaig anar al Ajuntament de Gandia i em van enviar, que allí no era, a un departament d'un altre càrrec, que no recordo ara on. I allí m'ho va atendre un senyor i va dir que allí no hi havia res. Que és que no ho han dit en l'entrevista, però és que el cementeri de Gandia, mon pare no figura en res. No costa que ha sigut enterrat allí. Jo dic que sigui fusilat, que sigui enterrat. No costa. L'arxiu del cementeri de Gandia no costa. Clar, no costar, no costa. Jo recorde el puesto més o menys exacte on va ser. En 2 muntons de calç, a un costat, un caminet, i a l'altre costat la fossa, que conforme anava fusilant-los, no sé la sang, estava plena de sang, no sé allí com ho farien, però les tenen a la fossa, sense ataúd ni res. Molt negativa.
esportiva. No falta que ho digui jo. Per traure una persona i fer l'exhumació ha tingut que participar una jueza argentina. I això és molt dolorós. Això és molt dolorós. Per mi no ha sigut positiva, la memòria històrica no ha aportat. Més eines ha sigut dir una cosa per no fer-la. Canviar perquè sigui igual. Nom, però en fets, no. La república va ser una causa justa. I el que va fer el cop d'estat és el culpable. I això és la realitat. Però tindre que tragar-te tot al revés és molt dur.